El Servei Català de Trànsit demana extremar les precaucions a les carreteres perquè els embussos poden ser considerables a diversos punts de la xarxa viària catalana. Una de les zones on s'esperen restriccions és la Nacional 340 entre Torredembarra i el Vendrell. Es duran a terme gairebé 1 miler de controls per evitar la conducció sota els efectes de l'alcohol o les drogues, reduir les distraccions i moderar la velocitat, entre altres. Paral·lelament, es reforçarà la vigilància a l'AP7, a fi de frenar la creixent sinistralitat d'una carretera ràpida ja sense peatges. En total, es preveu la mobilització d'1 miler d'agents.